estem envoltats d'una conversa pública plena de discursos tòxics que tenen, sembla, la intenció de prefigurar el que és la emigració treballadora com una distorsió, com una tensió, com una desestabilització de tots els sistemes públics i en particular el de salut. Llavors, a l'Observatori tenim un lema que és el que no es mesura no existeix. I sense ingenuïtat, també sabem que la informació per si mateixa no fa res, però amb tota la convicció el que volem és contribuir amb dades reals a posar alguna llum a aquesta foscor. Ha estat un plaer ser aquí, no? Feu una feina molt necessària, deia Sandra, no? Que el que no s'analitza, no s'ensenya, no es veu. I tenim aquesta obligació d'ensenyar-ho, de fer-ho veure, no només per combatre les fake news, que només per això ja seria molt, molt necessari, i també perquè nosaltres tenim la responsabilitat de fer polítiques. I tenim la responsabilitat de fer polítiques amb totes aquestes dades que heu ensenyat i que realment són tan importants perquè al final la salut és la salut de la població i és això que els hi passa.